Doncs mira, ens posàvem tots en un arrenglera sentats a terra, les cames així obertes, i aquí se posava un, després posava l'altre, i l'altre una arrenglera. I un era el que pagava, el que estava de so. I esclar, t'agafava de les mans i t'estirava, i els altres t'agafaven per la cintura, no deixar-te marxar, fins que no podien més, o tu ja dius, noi, és que no... Llavors t'arrencaven, i això arrencar sabés, perquè eren tots sentats i t'estiraven així. Si aquell que havia fet els arrencava tots, doncs ell guanyava. Què feien, dos Un grup sol, sí. I llavors se posava un altre, el darrer que quedava, era el que... I es quedava al davant. I tornava a agafar l'altre, mos tornàvem a seure i tornava a agafar altres. I el que guanyava, ho he dit malament, el que guanyava era el que es quedava al darrer, que aguantava tots. Tots així, posaven les cames així estirades a terra, i aquí es posava un altre, i tu l'agafes així per la cintura. Llavors és un altre, i fèiem tota la renglera. I el que es començava, doncs anava estirant i mos anava arrencant. Havia tingut una mica de força perquè els altres també s'agafaven.